Molt estimats amics i amigues, hi ha un defecte molt estès que es no vol solucionar de forma immediata els problemes que afecten la relació entre les persones quan aquesta s'ha vist alterada. La solució no es troba mai a deixar-ho passar o recórrer actuacions on la persona afectada sempre és la darrera que se n'adona. Jesús, sempre molt atent en els detalls, ho veu, i amb una molt hàbil pedagogia, mos ensenya com fer-ho. Mos ensenya a seguir el camí adequat. La frase és contundent perquè diu: si el teu germà peca, vés a trobar-lo i parleu-ne vosaltres dos sols. Jesús vol que actuem així, amb aquesta discreció, sense escampar una crítica innecessària que origina un mal que s'estén de forma injusta. La tendència, per desgràcia, no sols aquesta, ja que de cop abunden els comentaris que passen de boca en boca i fan mal. Jesús vol que mostreguem de sobre aquest defecte i això serveix tant per es mal que un rep injustament com per es que provoca amb mala intenció. Per tant, el camí quin és? És el de rehabilitar l'altre i no deixar-lo pitjor de com un se l'ha trobat. Fer-ho amb delicadesa i amb respecte, afrontant el mal i reconduint-lo i reconduint-ho tot cap a bé, allà on serà un fet el penediment, la reconciliació i el perdó. I en el mateix relat, Jesús afegeix: si no et fa cas, cerca dos o més testimonis. I si encara no et fa cas, parlem en la comunitat reunida. No hi ha dubte que la pedagogia de Jesús pretén recuperar la persona, rehabilitar-la i fer-la apta per una normal convivència en pau. Que malament que ho feim quan posam a relluir en públic els defectes o els errors dels altres. Que malament que ho feim quan, abans de corregir algú, primer ho anam a contar a mig món. Que malament que ho feim quan volem fer mal a qualcú i cercam qui mos ajudi a dur-ho a terme. És d'allò, jo diria, més pervers i contra tot dret humà, tenir la intenció de fer mal a algú, de menysprear-lo o deixar-lo en ridícul davant tothom. Què hi guanyam fent això? Res ni un fil. Feim que el verí que portam de dins infecti tot allò que troba. Com ja vam anunciar la setmana passada, aquest mes de setembre, que fins dia 4 d'octubre, festa de Sant Francesc d'Assís, el dedicam amb tota l'Església al temps de la creació, per a Fernadell un temps de pregària, de reflexió i de noves actituds creadores d'harmonia entre les persones i l'entorn natural, serà bo que optem per una verdadera ecologia humana. El Papa Francesc ens adverteix dient que la destrucció de l'ambient humà és una cosa molt seriosa, perquè Déu no sols va encomanar el món a l'ésser humà, sinó que la seva pròpia vida és un do que ha de ser protegit de diverses formes de degradació. Diu que l'autèntic desenvolupament humà posseix un caràcter moral i suposa el ple respecte a la persona humana i al món que la rodeja. És un fragment d'aquesta encíclica anomenada Laudato Si, lloat sigueu. En aquest temps, en el qual se'ns convida, per tant, des de la litúrgia a la reflexió sobre la relació amb les persones i amb el medi natural, junt amb la recuperació d'hàbits humans de convivència, ens pot anar bé el referent que és el diaca Sant Francesc d'Assís, un místic i un pelegrí que vivia en simplicitat i en una meravellosa harmonia amb Déu, amb els altres, amb la natura i amb ell mateix. En ell s'adverteix fins a quin punt són inseparables la preocupació per la natura, la preocupació per la justícia envers els pobres i el compromís amb la societat i la pau interior. Convé que prenguem bona nota d'aquesta harmonia i, sobretot, que actuem en coherència.